Llegim el riu és un projecte impulsat per la Gerència de Serveis de Medi Ambient i la Gerència de Serveis de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. La iniciativa parteix d'un objectiu compartit entre les dues gerències: promoure el coneixement i la col·laboració de la ciutadania en la protecció dels nostres ecosistemes aquàtics. El fet de treballar com a tàndem amb la Regidoria de Medi Ambient ha estat molt positiu, perquè de fet nosaltres ja portem uns quants anys treballant diferents projectes colze a colze. El projecte Llegim el riu ens va cridar l'atenció i ens va agradar molt, perquè estem destinant recursos ja de fa temps des del Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament i també la regidoria, no? En tot el que és la recuperació de l'ambient fluvial i dels boscos de ribera. Un dels objectius principals del projecte ha estat promoure un projecte existent de ciència ciutadana, en concret el projecte de RiuNet. I el que hem intentat és donar-li una empenta més, intentar que la ciutadania, a banda de fer aquesta ciència ciutadana, pogués millorar el seu ecosistema proposant mesures que es puguin dur a terme des del món municipal, des del municipi, en els propers mesos. Aquí hi ha una aplicació de mòbil que et permet llegir el riu i reflectir tot el que hi trobes. Qualsevol persona pot participar-hi i ser en un matí doncs un científic que recull dades d'aquesta fauna, aquesta flora, aquest estat general del riu, i fem una diagnosi prou interessant per poder afegir-ho al conjunt de dades disponibles sobre l'estat d'aquests ecosistemes fluvials. A més, no només ens quedem en anar a fer aquesta diagnosi del riu, sinó que hi ha una segona sessió on fem tota la part de mesures i plantejar què es pot fer per millorar, en cas que calgui, els nostres rius. Creiem que està tenint molt bona acollida i que aquestes sessions de retorn estan sent interessants, engrescadores, la gent està participant molt, així que sembla que sí que sortim en compromisos i que té tota la pinta que arribaran a bon port. És una aposta més per aquest nou model de biblioteca del segle XXI, connectada i compromesa amb el seu entorn.